revisada, retocada, i bueno, l'autor, José Lull, és una persona, què podríem dir, un enamorat de la Vall de Gallinera, un estudiós de l'egiptologia, enamorat de quadricular els càlculs del Sol, per on passa, per on deixa de passar, i ens ha fet un estudi no sols històric de lo que és el convent de Benitaia, sinó també del fenomen de l'alineació solar que ell va posar en valor ací a la vall i que va estudiar, va calcular i que vos explicarà ara mateix. Us deixo amb ell per a que... En primer lloc, moltes gràcies a la Diputació d'Alacant, a l'Ajuntament de la Vall de Gallinera i, per supost, a totes les persones que, d'alguna manera, mitjançant fotografies o referències, etc., m'han ajudat a fer aquest estudi. I en especial, moltíssimes gràcies a Juanjo Hortolà, perquè, com sempre he dit, el llibre està firmat per mi, però és evident que si no hagués sigut per la seva ajuda constant, buscant-me documents, menjant-se per tots els arxius, hauria sigut molt difícil per a mi, tenint tan poc de temps per a aquesta afició, que no és el meu treball, haver escrit el llibre. El que vaig a fer ara és una visita a lo que és el llibre, seguint el fil argumental del llibre. Anem a explicar un poquet, com a introducció, el que va ser la Vall de Gallinera, molt breument, abans de la fundació del convent franciscà. Després parlarem ja de la fundació i finalment parlarem de l'alineació solar, que és la que d'alguna manera ha donat vida al convent ja desaparegut i a tota aquesta història. I clar, quan comencem a parlar de la història en la Vall de Gallinera, evidentment tenim un personatge que és molt important, que és Al-Azraq. Al-Azraq va ser l'últim senyor moro independent en el regne de València, encara que Jaume I va conquerir la ciutat de València en 1238, ell, per pactes i després d'una rebel·lió que va començar en 1247, encara va tindre el seu senyoriu en aquestes muntanyes alacantines, tenia la seva residència principal en el castell d'Alcalà de Gallinera, el que ara s'anomena castell de Benicili, i va aguantar així fins a l'any 1258. O sigui que fins a aquest any podem dir que la gent que viu així és mora, són musulmans. Què passa després de la seva expulsió i descomptant que va intentar vindre de nou en 1276, i va morir a les peus de les muralles d'Alcoi. Què va passar després? Això ja era un territori que estava baix el domini cristià, però clar, la gent que vivia en les muntanyes alacantines, o en aquest cas concret en la Vall de Gallinera, era musulmana, eren mudèjats. Aquesta és la situació que continua durant molts segles. Pensem, per exemple, que en l'any 1485, Roderic de Borja, que després va ser papa, Roderic de Borja, després papa Alexandre, ell va comprar el títol del ducat de Gandia i aquest títol se'l va quedar Pere Lluís de Borja. Pere Lluís de Borja, en 1487, es va fer amb el que ara és la Vall de Gallinera. Des d'aquest moment fins a mitjans del segle XIX, la Vall de Gallinera va ser un senyoriu dels Borja i després dels ducs d'Osuna, que es va heretar aquesta propietat. Però el problema seguia sent el mateix. Així vivien mudèjars, eren musulmans. Era mà d'obra molt barata per al duc de Gandia, li interessava tindre aquesta gent treballant en la Vall de Gallinera, però no eren cristians. De manera que, després de les Germanies, en 1625, és quan es va ordenar a tota la població musulmana batejar-se.
A partir d'aquest moment ja parlem de moriscos. Doncs a partir de 1525 el que tenim en la Vall de Gallinera són moriscos. És la mateixa gent, però teòricament són cristians, però de portes cap a dins continuen amb la seva llengua àrab i, per supost, amb la seva religió. Així a la Vall de Gallinera es va intentar evangelitzar la gent mitjançant algunes esglésies. La més antiga és la iglesia de Sant Joan Baptista, en 1310, es va fundar així en Benissivà, precisament en Benissivà, però no on està ara l'església de Sant Miquel, que és esta. Després es van fundar dues esglésies en 1535, per una banda en Benirrama, l'altra en el Patró, és a dir, en els dos extrems de la Vall de Gallinera. Però la gent així continuava en la seva tradició musulmana. Les esglésies eren pràcticament decoratives. I n'hi ha una informació molt interessant al respecte i és les visites que feia l'anomenat visitador des de València, venia a la Vall de Gallinera, per a veure si la gent així estava cristianitzada o no, o fins a quin punt estaven col·laborant en la restauració de les esglésies, etc. I són documents molt interessants que tenim molts d'ells en l'arxiu del Patró, en els que queden referències quasi còmiques de quina era la situació. Per exemple, en aquest fragment es parla de la necessitat de fer una església en Benissivà. Diu el fragment: hagan hacer en el lugar de Beniseba, en la parte y sitio que más convenga, aparecer del reverendo lector y del magnífico alcaide una iglesia, la cual sea capaz para que quepan en ella todos los vecinos de dicho lugar de Benissivà y sus anexos de 7 años arriba, es decir, con toda la población de más de 7 años. Y hagan junto a ella una abadía. Això és el que fa el visitador, però el que sabem és que la gent així no feia cas d'aixes ordenances. Així tenim un fragment de 1583 que diu: el visitador halló la iglesia parroquial de dicho lugar derruïda y muy maltratada. O sigui, la situació continuava igual a pesar de les ordres que feia el visitador. Per exemple, així, en un fragment de 1578, tenim una información que dice: mandó el dicho señor visitador que los dichos reverendos rectores no permitan que sus feligreses hagan ceremonias algunas de moros, en especial acerca del enterrar. Per què diu això? Perquè ell es va donar compte de que la gent, quan es soterrava en la Vall de Gallinera, no soterrava mirant el cel, sinó que soterrava de costat. Per què de costat? Evidentment eren musulmans i el que volien era mirar cap a la Meca. Ell es dona compte d'això i diu: no, a partir d'ara, que quan soterren algú, que mire cap al cel, perquè així és com es soterren els cristians. Tenim després una altra referència, també molt interessant, que parla de com tallaven la carn en la Vall de Gallinera. Tots vosaltres sabeu que hi ha un rite musulmà, que és el rite halal, per el qual, quan tenen que sacrificar un animal, el que fan és encarar-lo cap a la Meca, el degollen, li trauen tota la sang i mentre fan això diuen unes oracions en àrab, sempre mirant cap a la Meca. Doncs clar, el visitador també es dona compte d'això i diu: no, això no pot ser, en un món cristià això no pot ser, i més per gent que suposadament és cristiana, són els moriscos, no són cristians, però bueno, en teoria ho són. Doncs anem a fer una cosa: a partir d'ara, diu el visitador, que els animals que siguin sacrificats per qui? Per un fill de cristians vells. Mireu el text, diu: de aquí adelante el carnicero que cortase carne en la carnicería de dicho valle se ha examinado si es cristiano viejo de padre y madre. És a dir, si és un cristià, fill de cristians, net de cristians, etc. No un cristià nou, no un morisco, sinó que siga un cristià de pura cepa. Y después que conste que es hijo de cristianos viejos, sea examinado por el carnicero de la villa de Pego y no lo permita ni consienta que corte de otra manera la carn. És a dir, no només té que ser un cristià vell qui fas això, sinó que a més, el carnisser de Pego, que és un cristià 100%, verifique que s'ha fet tot correctament, sense encarar l'animal a la Meca, etc. És a dir, que estem al final del segle XVI
i la vall de Gallinera continua sent una vall musulmana com a senyoriu del duc de Gandia. I així és com s'arriba a la famosa expulsió dels moriscos. Clar, l'expulsió dels moriscos té un sentit per al rei Felip III. Per una banda, tenim en compte que en aquella època l'imperi otomà era molt poderós. L'imperi otomà són musulmans. Després estaven els pirates de Barbaria, que moltes vegades s'acostaven a la costa per a segrestar persones. I això era un perill permanent. Entonces el rei Felip III va dir, bueno, el que tenim en aquesta població morisca és un gran problema, perquè ells són musulmans, i si n'hi ha una invasió musulmana, a lo millor es ficaran de part dels musulmans, i són població que tenim en el nostre regne. Així que es va ordenar l'expulsió dels moriscos a l'any 1609. Va ser un projecte secret, van passar molts mesos perquè es tenia que organitzar l'armada, els vaixells que es van procurar de flotes de mariners de Gènova, de Venècia, etc. I arribem al mes de setembre de 1609 i és quan es fa l'expulsió dels moriscos. Així que les quasi 1.500 persones que vivien a la vall de Gallinera van anar al port de Dénia i d'allí ja van partir cap al nord d'Àfrica. Així que quin problema té ara el duc de Gandia, el senyor d'aquestes terres? Pues té el problema de que tota la vall de Gallinera s'ha quedat buida. Els únics cristians que queden en aquest moment, en 1609, a la vall de Gallinera, qui són? Els soldats que quedaven en el castell, que ara es diu de Benirrama, però que en aquella època es deia Castell de Gallinera. Aquests eren els únics cristians, però clar, estem parlant de 5, 6, 7 persones, molt poques. Tota la resta de la vall de Gallinera completament buida. I clar, si està buida la vall de Gallinera, també la mà d'obra que hi havia, al desaparèixer, ja no dona rendes al duc de Gandia. Així que el duc de Gandia és el primer interessat en què es repoble la vall de Gallinera. I per això arriben a la vall de Gallinera més de 80 famílies, això està afortunadament conservat en la carta Pola de la vall de Gallinera, on es senyala que el 10 de juny de 1611 una sèrie de famílies, és a dir, més de 80 famílies, arriben a la vall per assentar-se en la vall i d'aquesta manera donar mà d'obra al duc de Gandia. Què passa en aquesta gent que arriba a la vall de Gallinera? Mireu, per exemple, este fragment d'un llibre que es diu Bàculo Pastoral, escrit en 1762, on queda clar què va passar. Diu, quedó esta parroquia y valle por la expulsión de los moriscos casi desierto, y fue preciso buscar pobladores, por lo que inmediatamente a dicha expulsión procuró el duque de Gandia, que en aquell moment era el setè duc de Gandia, Carles de Borja i Centelles, hacer traer los mallorquines. Ell parla de 150 famílies, però el document de la Carta Pola ens indica que són poc més de 80 en aquest moment, després vindrien més. També, per exemple, hi ha un fragment molt interessant, un document que ara es custodia en l'Arxiu Històric Nacional, és un document que va escriure fray Antonio Panes, que va ser un frare d'ací, que diu com la gent d'aquesta mallorquina era muy ruda en la disciplina cristiana, muy ruda en la disciplina cristiana. Què vol dir això? Pues que el duc de Gandia va veure la necessitat de fer així un convent, un monestir, per a poder disciplinar en el dogma cristià a totes les famílies mallorquines, que eren famílies senzilles, eren camperols, que havien vingut a la vall de Gallinera. I així és com veu la necessitat de fer aquest convent i com ell, el duc, era molt devot dels franciscans, tenia molt clar que aquest convent o aquest monestir tenia que ser de franciscans. Així que s'organitza al mes de maig de 1611 tota aquesta relació amb l'orde franciscana, es decideix que siguin ells els que viuen a la vall de Gallinera i justament un dia després de la Carta Pola de Vall de Gallinera, és a dir, l'11 de juny de 1611, és quan se fiquen les primeres pedres del convent dels franciscans. Inclús tenim una carta que escriu
el duc de Gandia a la vila de Pego, que mostra el seu interés en fer tot això. Diu: el deseo que tengo de dejaros algún provecho en cosas espirituales antes de mi partida me mueve a alentar el efecto de la fundación del convento de San Andrés del Monte en este Valle de Gallinera, de la manera que hoy he tratado con vosotros. Eixa carta està signada, com diguem, el mateix dia de la fundació, de la col·locació de la primera pedra del convent. També tenim una altra referència, en este cas, aproximadament de 1620, en la que no només es diu també aquí està dedicat el convent, a Sant Andrés del Monte, ara explicarem per què, sinó que també en aquest dia es van tirar les primeres pedres i que tota l'edificació del convent, etc., va quedar en mans del duc i va financiar tots els costos de l'obra. En el bàculo pastoral, que té la fecha de 1762, però es va publicar un parell d'anys després, així diu que el convent té per titular, com hem dit abans, l'apòstol Sant Andrés, i és de franciscanos, això és important, és de franciscanos de la reforma de San Pedro de Alcántara. Ahí està la clau per entendre per què es va dedicar a Sant Andreu de la muntanya. I és que este franciscà que va fer la reforma alcantarina, en 1660, és a dir, mig segle abans de la fundació del convent, en un poble anomenat Arenas, que està en la província d'Àvila, va rebre una ermita, que es deia l'ermita de Sant Andrés del Monte, va rebre aquesta ermita per a reconvertir-la en convent. Un convent que serviria per als frares de la seva reforma. Per això, des d'aquest moment, els franciscans que van seguir la reforma de San Pedro de Alcántara, com estos d'ací de la Vall de Gallinera, van voler que el seu convent s'anomenara Sant Andrés del Monte, perquè aquest és el nom del primer convent franciscà d'aquesta reforma, en Àvila, en el poble que es diu Arenas de San Pedro, ara, San Pedro per San Pedro de Alcántara. Aquesta és la part. Després tenim documents, alguns d'ells molt interessants, per exemple, que va estudiar Vicent Puig, molt interessant perquè dona fe de que en l'any 1616, és a dir, 5 anys després de la fundació del convent, el convent encara estava en obres, no estava conclòs, encara hi havia obra en el mateix. Però és molt interessant perquè en aquest cas veiem com un home anomenat Simó Vicens, que era natural de Fornalutx, de la vila de Sóller, de la illa de Mallorca, va vindre a repoblar la Vall de Gallinera. Ell vivia així. En concret, es diu que quan ell morira, ell tenia la intenció de ser soterrat en el convent de franciscans de la Vall de Gallinera, però ell parla de que com encara estava fent-se l'església, etc., no estava conclòs, si no podia ser que per lo menos el soterraren en l'església de Benirramp. És a dir, és un document interessant per això, perquè demostra que 5 anys després de la fundació les obres no estan concloses encara. Després tenim una altra referència, una vegada més, de Fray Antonio Panes, aproximadament de 1620, en la que fa una descripció de lo que era la Vall de Gallinera. Mireu que parla de la Vall de Gallinera com una tierra por extremo apacible, amena y de muchas y lindas fuentes. De fet, la Vall de Gallinera és així. El que ja ens comença a fallar és el tema de les fonts, perquè cada vegada n'hi ha menys, però bueno, era un xicotet paradís. I també parla, per exemple, de copiosos i excelentes frutales. I això és molt interessant, perquè després fa una referència a la duquesa Artemisa Doria, la duquesa de Gandia, la dona del 7è duc de Gandia. Ella era italiana i ella va portar d'Itàlia molts arbres frutals, arbres que es van ficar en el convent. Entonces, el Fray Antonio Panes, en la seva descripció, evidentment deixa clar
que aquesta abundància d'arbres frutals era molt important inclús en el convent. I eren especials perquè molts provenien de terres italianes. Lo que veu així ara és el primer mapa que es va fer de la Vall de Gallinera, o per lo menos el més antic que es conserva. És un mapa de 1777 i és un mapa que va fer el capellà Mèrita, el capellà que hi havia així, clar, ell no tenia coneixements de cartografia, i fa un mapa aproximatiu del lloc, ficant el nom dels castells, el de Gallinera, el d'Alcalà de Gallinera a l'altre costat, els pobles que hi havia en aquell moment, però mireu que hi ha molt interessant, i és que no només es fica així la forada, com a element topogràfic més important de la Vall de Gallinera, sinó que també es fa referència al convent, Convento de Religiosos Descalzos de San Francisco, diu el mapa. Bé, doncs, este croquis és el que va fer el capellà Mèrita i va enviar a Tomàs López. Clar, Tomàs López era el cartògraf de la seva majestat, ja era un home molt important, però ell treballava en Madrid. Ell rebia estos informes i amb estos informes ja feia el seu plan. Clar, del convent, com saben tots vostès, ja no queda res o quasi res. Fins fa uns anys encara es podia veure alguna cosa. Per exemple, el que tenim així és la vessant nord del Calvari, on es veuen contraforts, murets, que van pertànyer no estrictament al convent, però sí als contraforts que sostenien el que s'anomenava entonces la plazuela del convent, el que s'anomena en documents de l'època, i que ara és el Calvari. O sigui, això és original i en realitat encara es pot veure per la part nord del Calvari. Hi ha arbres que ho tapen, però més o menys es pot veure. Després també, en el que ara és el Calvari, tots sabem com hi ha caselles del Via Crucis. Totes les estacions estan allí. En aquesta fotografia dels anys 90, és a dir, abans de la remodelació del Calvari, se veien així les caselles, mig derruïdes. Però probablement aquestes caselles, aquestes estacions, són de finals del segle XIX o principis del XX. I per què dic això? Doncs perquè tenim documents que verifiquen que les caselles originals no estaven en el que ara és el Calvari, sinó que seguien el camí que comunicava Benitalla amb el Calvari. Després explicaré això. El que sí que es podia veure fins als anys 90 és aquesta bassa del convent amb la seva bica. Era un lloc que molta gent d'ací ho aprofitava quan arribava Pasqua per a prendre la mona, però tot això ja va ser derruït amb la remodelació d'aquestes terres. Així, per exemple, en aquesta fotografia, que també és dels anys 90, encara que sigui en blanc i negre, podeu veure la bassa que hem vist abans. Així, per exemple, la font, que encara queda exactament igual, i així una edificació que a lo millor va tindre relació amb el convent. La bassa ha desaparegut, també aquesta edificació, però només queda aquesta estructura on està aquesta font que encara conserva la data de 1741. Aquesta font també és molt interessant i de fet m'agrada molt anar a la font i llegir aquest fragment que va escriure Antonio Panes cap a 1620, perquè ell descriu com era la font. I ell diu: nace en la misma huerta una fuente hermosísima que en invierno es como un arroyo y en verano arroja una muñeca de agua, la cual entonces viene tan fría que no se puede tener dentro de ella 2 credos la mano. Y es tan pura, delicada y dulce que por más que de ella se beba, no hace daño alguno, antes agita el cuerpo y lo desembaraza. Clar, aquesta situació ha canviat per complet, perquè si veiem ara a la font i encara estem en els mesos de l'hivern, ja no hi ha un arroyo, com dia ell, hi ha 2 xorrets d'aigua perquè la cosa està agra, no plou i cada vegada està pitjor la situació, no? Però aquesta és la descripció bonica que ell fa d'aquesta font. Després, clar, tenim altres referències escrites que serveixen per a reconèixer coses que hi havia en el convent
que ara, per suposo, no podem veure. Sabem, per exemple, que hi havia una capella dedicada a Pasqual Bailón, i ho sabem simplement per una inscripció que parla d'oli que el duque d'Aveiro entrega al convent per a poder posar totes les llums de la capella del Beato Pasqual. I clar, ja parla de la capella del Beato Pasqual, així que sabem que hi havia una capella del Beato Pasqual. Després també, per exemple, tenim documents, mireu que este és de 1768, que descriu el Via Crucis que anava des de Benitalla fins al Calvari. O sigui que ara quan anem al Calvari el que veiem és un pati molt gran amb arbres i presos al voltant, veritat? Doncs això és ara, però abans, en l'època del convent, el que hi havia era el següent. Des del poble de Benitalla i seguint el mateix camí que utilitzem avui en dia per anar al Calvari, el que hi havia eren cipressos en els dos costats del camí. I segons uno pujava cap al Calvari, anava veient les estacions. De manera que en el Calvari només hi havia 2 estacions. Això és el Via Crucis original, però tot això ja ha desaparegut. De fet, si tenim aquesta informació, entre altres coses, és per documents com este, en el que parla d'un home de Benitalla que no se li va ocorrir una altra cosa que derribar, talar alguns d'aixòs arbres. I clar, això va produir un lío, un problema entre la parròquia, el convent i este home, però queda registrat, i això és l'important. Després, també tenim referència al cementeri que existia en el convent. Molta gent, no només de la Vall de Gallinera, sinó inclús d'altres valls, inclús de gent de Tollos, volien soterrar-se, dient en el seu testament, soterrar-se en l'hàbit dels franciscans del convent franciscà de la Vall de Gallinera. I això és molt interessant. Molts es soterraven fora de la Vall de Gallinera, però amb eixa vestimenta, però altres, pobladors de la Vall de Gallinera, volien soterrar-se en el convent. És a dir, tenia un lloc per a tal efecte que ha desaparegut i que no sabem exactament a on es situava. Clar, en la seva vida, en els seus 224 anys de vida del convent, també va patir moltes coses. Per exemple, en 1644 hi va haver un terratrèmol molt fort. Mireu, per exemple, el que diu aquesta informació ara en l'arxiu parroquial de Peu. Diu que en 1644, i en concret el dia 21 de juny, va haver un terratrèmol tan important que va dar molts murs de la muralla de Pego, tombar un tros de l'església d'Atzúbia, tombar el castell de Gallinera, tombar el lloc de la Solana i va dar el monestir de Gallinera que els frares s'embutxiren. Aquesta era la situació en 1644, clar, i feia poca que s'havia fundat el convent. Recordeu-vos que és 1611 l'any de fundació. Després també va quedar afectat per guerres. Per exemple, la guerra entre austracistes i borbons, on va morir Carles II, va afectar a la vida de la Vall de Gallinera. I això ho tenim per una carta que va enviar Luis Jerónimo Pastor al duc de Gandia en aquest moment. Val la pena llegir este trosset per a veure la destrossa que es va fer durant la guerra en la Vall de Gallinera. Diu que en 1707 entraron nuestras tropas en el Valle de Gallinera y dieron fuego a todos los lugares del valle. Vino un religioso del convento de Gallinera, de los que quedaron en el convento, porque la resta va a fugir, que los demás se desampararon y huyeron. El valle queda tan destruido que de muchos años no será lo que era, y lo mismo atestigua el religioso. Los religiosos del convento, excepto 2, todos los demás huyeron y no se sabe hayan vuelto aún ninguno, y nuestro Señor quedó sin asistencia de sacerdotes. És a dir, va ser un moment molt dramàtic, no ja en la vida del convent, per supòs, sinó en la vida de la gent de la Vall de Gallinera. Però després, a poc, va començar la vida una altra volta. De fet, el convent en 1732 va arribar a un màxim,
en la informació que tenim, va arribar a 22 frares, que és el màxim que coneguem per al convent, va continuar la vida fins a 1834. Què passa en 1834? La desamortització de Mendizábal. I clar, això va provocar el tancament, que va ser definitiu, en 1635. El convent queda tancat i a partir d'ahir es fan subhastes, es venen terres que pertanyen al convent, es venen peces, obres, etc., que hi havia en el convent, altres són arreplegades per gent de la Vall de Gallinera, que custodia la Verge o el sant que siga en la seva casa, és a dir, algunes coses es recuperen, però el més es perd tot i ja queda en l'oblit. D'aquesta manera tenim documents que són interessants perquè parlen de moltes d'aquestes coses que tenen que eixir del convent, que ara queda abandonat per a salvaguardar-les. Un document interessant és l'anomenat Certificado de Alhajas, que és una llista, està numerat, una llista d'aproximadament 40 peces, des de casulles fins a objectes rituals que són transferits cap a Benirrama. I això està signat a l'any 1833, un any abans de la desamortització. Després, per exemple, també tenim el llibre de patents, que originalment és un llibre que estava en el convent, ara es custodia en el patró. Esta peça de pedra està en el Museu Etnològic de Pego, es diu que és part de la cresteria del convent. Clar, això és molt complicat de verificar-ho, però això és com està classificat. També tenim, per exemple, en l'església de Benialín, el Crist de la Providència, que és un Crist que originalment estava en el convent, o, per exemple, la Mare de Déu dels Àngels, que està darrere d'esta pantalla a mà dreta. Aquesta història també és molt interessant, i en quant a la Mare de Déu dels Àngels, que era una verge que estava en el convent, sí que val la pena fer referència a un documental que es va fer, entre altres, amb l'aportació i amb el bon treball de la Unió Cultural d'Amics de la Vall de Gallinera. Van fer un documental arreplegant històries, records que molta gent major de la Vall de Gallinera encara tenia. I és interessant perquè, en concret, el record que ens dona a Rosalia Alemany, ella parla de com son pare, Bruno Alemany, tenia en sa casa la Verge, la Mare de Déu dels Àngels, però quan la Guerra Civil li van obligar a cremar la Verge. Ell va dir que la cremaria, però el que va fer és soterrar-la en un hort. I clar, va estar soterrada 3 anys. I en 3 anys va perdre la policromia, va perdre les manetes, va quedar deteriorada. Però va passar la Guerra Civil i tant el pare de Rosalia, que es deia Bruno Alemany, com ella mateix, van anar a l'hort i, com se'n recordaven més o menys a on estava soterrada, la van traure en aquestes condicions. I ja poc després la van donar a l'església de Benissivà. Doncs és un document molt interessant perquè, clar, és una peça original del convent. I quan en l'any 2011 es va celebrar el 400 aniversari de la fundació del convent, també per suports de la Carta Pobla, era una idea magnífica que va desenvolupar Andrés Bolufer, que en aquell moment era el rector d'esta parròquia, portar la Verge des de l'església de Benissivà, que és on està ara, fins al convent, fins al Calvari. Era com retornar la Verge al seu lloc original. I va estar molt curiós, moltes cares que veig jo ara sí, les connecten bé d'aquella època, que molts vau estar així, i va ser curiós perquè també es va recuperar, per exemple, Juan Fortolà va recuperar la lletra que es cantava a la Verge antigament, clar, ara ja no, però antigament. I es va fer aquesta processió en un poble engalanat, com poques voltes es veu, processió fins al Calvari. Va ser un esdeveniment, des de luego, molt interessant, molt curiós, tant per als creients com per als no creients. Però, clar, què va passar després de la desamortització, segons passava el temps? Tenim una referència de Sebastià Castellanos, de 1851, que diu: des de la penya Horalada, des de la forada,
se ve el convento de franciscanos alcantarinos en regular estado. El convent encara es conservava bé, però ell diu con la iglesia muy deteriorada. És a dir, fa una clara diferència entre dues construccions, el convent i l'església. L'església ja estava molt mal, però el convent encara es conservava. Si veiem fotografies dels anys 90, abans de la remodelació de tot aquest sector, podem veure com el que ara és el Calvari no té les parets que envolten tot aquest lloc, sinó les parets típiques dels bancals. Així la gent encara feia paelles, com un dia abans, quan arribava Pasqua. Era un lloc quasi públic, però després ja de la remodelació, per supost, això es va tancar, de manera que ja no havia un accés directe. Com queda ara? On estava la bassa que hem vist en les fotografies antigues, ara tenim esta bassa moderna. La font encara es conserva exactament igual, així. Lo que ara és el Calvari és lo que abans era la plazuela del convento, on acabava el Via Crucis, i el convent, teòricament, el que és la construcció, el convent estaria per esta zona, o per esta zona. Clar, és molt difícil dir-ho amb precisió, perquè no queda absolutament res, però aproximadament seria tot este sector. D'ací passem ja a la qüestió de l'alineació solar. Què té que veure l'alineació solar de la Foradà amb tota la història del convent? Doncs en realitat té que veure molt. Quan vaig començar l'estudi de l'alineació solar, si vaig començar aquest estudi, va ser realment a partir de la lectura d'un llibre sobre muntanyes valencianes. Jo estava llegint informació sobre la vall de Gallinera i es feia referència a este llibre. En este llibre, en el que se repleguen informes de Tomàs López, aquest cartògrafo de su majestat de finals del segle XVIII, ja es diu que el sol es ficava per dins de la Foradà el dia de Sant Francisco i la llum impactava en el convent. Clar, jo vaig llegir això i vaig dir, ostres, això hi ha que veure-ho, hi ha que veure si és veritat, hi ha que veure exactament des d'on es produeix. Doncs el primer que vaig fer és parlar amb molta gent major de Beneixida, Benitall. I va ser molt curiós, perquè la tradició no s'havia perdut del tot. És a dir, els majors encara me diuen sí, una vegada a l'any el sol es fica per la Foradà i enllumenava el convent. Jo preguntava, però quin dia? Ni idea. I des de quina posició? Ni idea. Ho ha vist vostè alguna volta? No? Clar, la tradició estava ja a punt de desaparèixer, quedava el record de que l'alineació existia, però ni es sabia exactament quan ni es sabia des d'on. Clar, el convent. Això on és el convent, si ja no existeix. Així que vaig començar a fer aquest estudi. De fet, acabat l'estudi, Juan Portolà em va donar aquesta referència, que des de és molt important, perquè és de l'any 1620. I en 1620 ja tenim un frare que diu que el 4 de octubre, que es la fiesta de nuestro padre San Francisco, entrando el sol por una peña que está horadada, hiere directamente en nuestro convento. Ell reconeix que això és el que passa. I a més, per a donar-li un caràcter més sacral, diu, y con su luz y resplandor le alegra, como que no han podido sufrir sus rayos, que en tan festivo día se le oponga al monte, y así le penetran y le taladran. És a dir, és com una hierofania, és una manifestació sacra, no? Així que quan vaig començar l'estudi, tenint en compte que no hi havia ja una tradició oral que em poguera donar tota la informació amb precisió, quan vaig començar l'estudi vaig tenir en compte sobretot tres dates. El dia en què se celebra la festivitat de Sant Andrés, perquè el convent era de Sant Andrés del Monte, Sant Andreu de la Muntanya, que és 30 de novembre, el dia de Sant Francesc de Borja, que és el 3 d'octubre, perquè ell és duc de Gandia, i el que va fundar el convent va ser el 7è duc de Gandia, que per cert va néixer en 1573, mentre que el quart duc de Gandia, Sant Francesc de Borja, va morir en 1672, un any abans. Sant Francesc d'Assís
era una altra opció perquè la seva efemèride es celebra el 4 d'octubre. Doncs el primer que hi havia que fer era diferenciar entre aquestes tres possibilitats quina podia ser més oportuna. Així que vaig començar a veure en una primera visió preliminar, amb l'ajuda del meu amic Paco Pavia, Leonardo da Vinci del siglo XX-XXI. Bueno, pues, no, és veritat. Vaig començar a fer l'estudi i ja es va veure amb claritat que, com podeu veure, el 30 de novembre, això és la forada, el 30 de novembre, dia de Sant Andrés, era impossible que hi haguera una alineació. En canvi, a principis d'octubre, com podeu veure, si això és la forada, des de la zona del convent es pot veure com el sol sí que es ficava aproximadament en la forada, així que ja estava clar. L'alineació tenia que ser el dia de Sant Francesc de Borja o el dia de Sant Francesc d'Assís. Quin? El 3 d'octubre o el 4 d'octubre? El 3 d'octubre caïa ràpidament, perquè Sant Francesc de Borja encara no era sant quan es va fundar el convent, així que no tenia sentit aquesta alineació. Només quedava una possibilitat, que fora Sant Francesc d'Assís. I en aquest cas era una opció molt evident, molt clara, perquè eren franciscans els que habitaven el convent i per tant la seva intenció era fundar el convent en el lloc en el qual el sol, a través de la forada, il·luminara el convent el dia del seu patró, Sant Francesc d'Assís. Si n'hi ha una alineació el 4 d'octubre, inevitablement el que teniu que fer és el següent exercici. Compteu els dies que n'hi ha entre el 4 d'octubre i el solstici d'hivern, 21 de desembre. I ara compteu els mateixos dies a partir del 21 de desembre. I cau el 9 de març. Què passa el 9 de març? És el dia de Santa Francisca. I no és casualitat. Així que l'alineació es produeix no una vegada a l'any, sinó dues vegades a l'any. El dia de Sant Francesc d'Assís, 4 d'octubre, i el dia de Santa Francisca Romana, que és el 9 de març. Òbviament, si anem dies abans o dies posteriors, també podem veure l'alineació. Avui és dia 10 i la tenim que veure, però no ficamos en el lloc ideal, sinó separamos d'aquest lloc. Això és el truco, no? Així, tenint en compte que ja tenia clar quan seria l'alineació, ara hi havia que demostrar. I la demostració ja tenia que ser també fotogràfica, demostrar que el sol es ficava dins i exactament des d'on. Així que amb l'estudi vaig començar en octubre de 2005. Jo volia vindre així el dia 4 d'octubre de 2005, en realitat el 3 d'octubre, però el 3 d'octubre hi va haver un eclipsi anular de sol i clar, entre l'eclipsi anular de sol, que és una vegada cada molt de temps, i vindre a un fenomen que es repeteix cada any, vaig dir no, me quede amb l'eclipsi. El dia següent estava núvol, així que no ho vaig poder comprovar, els dies següents núvol. Només vaig poder vindre el dia 9 d'octubre, però clar, el 9 d'octubre ja havien passat molts dies des del 4 d'octubre. Així que, com podeu veure, el sol va caure a l'esquerra de la forada. Era lògic, no podia haver alineació, havien passat dies. Així que vaig tornar al mes de març per a la segona alineació. Vaig vindre el 4 de març, mireu, aquesta és una història que m'agrada també contar-la, perquè jo venia així, jo eixia des de Gandia, no hi havia cap núvol, ni un nuvolet, res. Venia així, un cel meravellós, tot preparat, allà apuntant a la forada, tinc que veure-ho, el sol s'acostava, si ja ho hem ampliat, la forada, encara que no la veieu, està així, però ja veieu que el sol no està clar. Ja n'hi ha un poquet de núvol, però bueno, en 5 minuts ja es fica en la forada. Si m'aguanta 5 minuts, fotografia per primera vegada l'alineació. Va acostant-se i pinta molt mal. Sí, pinta tan mal que no ho vas veure. Impossible. Vaig tornar el 5 de març. No fiqué fotografies del 5 de març perquè està núvol, no hi ha res. El 6 de març, mireu quin sol. Es veu perfectíssimament. La forada també està per així. Perfectíssimament. Cap núvol. Era tot meravellós. Contacte en la muntanya, mireu, això ja és la muntanya, la forada està així. Només necessiten
en un minut ja es fica dins de la forada, però així ja veieu que n'hi ha nuvolets. Núvol, completament. Jo dic, quina mala sort. Però bueno, no passa res, per això dic, un eclipsi hi ha que veure-ho, i si es fica núvol, pues mala sort, i tens que anar-te'n a altra part del món, però amb l'alineació va passar això. Per això dic, hi ha gent, ahir comentava algú que havia vingut 2 voltes i s'havia fet núvol. Un altre dia, doncs jo no em vaig col·locar en el lloc correcte, doncs no passa res, doncs vens una altra volta i ho veus, no passa res. Jo ja tinc experiència. Això va ser el 6 de març de 2006. El 8 de març de 2006 vaig poder fer la primera fotografia de l'alineació i, clar, va ser important per a refrendar fotogràficament que els càlculs eren correctes. I a partir d'ahir, vaig fer una recopilació d'alineacions també per a calcular no només el lloc on es tenia que ficar els dies claus, 4 d'octubre i 9 de març, sinó també dies abans i després. Aquesta fotografia, per exemple, del 12 de març de 2006, es veu perfectament la forada, com el sol va caient i com es fica dins de la forada. La idea era fer això, indicar una sèrie de punts de referència que serviren per a que la gent, en els dies que vingueren a veure l'alineació, saberen on es tenien que posar. I tot això es va publicar ja en l'any 2006 en aquest llibre, però clar, era un llibre especialitat, era un llibre d'arqueastronomia, treballs d'arqueastronomia, un llibre patrocinat per l'agrupació astronòmica de la Safor, on hi havia articles d'especialistes que parlaven de fenòmens arqueastronòmics, el cas del convent, a tot arreu del món. Però clar, això és un llibre quasi per a professionals, de manera que no transcendia a la gent el fenomen de l'alineació. De fet, a l'octubre de 2006 jo vaig vindre amb la meva família i era un acte per a nosaltres, perquè no s'havia fet publicitat. Així que veníem nosaltres, miràvem l'alineació, gaudíem de l'alineació, però clar, també era ser poc generós, no compartir aquest esdeveniment amb tota la gent, no compartir l'esdeveniment, no recuperar la tradició de l'alineació solar dels franciscans. Així que ja, al mes de març de 2007, va vindre un primer grup de mestres del Cefire d'Ondara, també membres de l'agrupació astronòmica de la Safor, a veure l'alineació, van tindre un cel també espectacular. Va ser aquest dia quan vaig fer aquesta fotografia amb el meu amic Miquel Guerrero dins de la forada i quasi és un icono d'esta tradició. I a partir d'ací es va fer una segona publicació, en aquest cas financiada per l'Ajuntament de la Vall de Gallinera, per tal de començar a promocionar aquest esdeveniment. I així, en març de 2008, va vindre el que no està escrit, va vindre moltíssima gent a veure l'alineació. L'Ajuntament en aquell moment va comprar, crec que eren 300 o 600, no sé, centenars d'ulleres d'eclipsi, van volar totes ràpidament perquè va vindre moltíssima més gent de l'esperada. Per a mi va ser un gran problema, tanta gent. Per què? Perquè, com vaig explicar ara, uno té que situar-se en el lloc precís de l'alineació. Si el lloc precís és este, tu veus l'alineació perfectíssimament. El sol es fica dins de la forada, tot el sol dins de la forada es veu perfecte. Però si en lloc d'estar així, el fiques ahí damunt del bancal, perquè dius, així estic més còmode, doncs o no veus l'alineació o la veus molt desviada. O si en compte d'estar així, estàs 20 metres més cap allà. Pot passar que ni la vegues l'alineació, i això passa tots els anys. Ahir, per exemple, mentre veiem l'alineació, clar, jo ja ho vaig veure, però què fas? Dir a la gent que no ho té que veure? Uns diuen, això és una estafa, no em veus res. Però clar, no estaven en el lloc que tocava. Els càlculs són milimètrics, són precisos, no hi ha cap tipus d'error, són milimètrics, però tens que estar en el lloc exacte. I clar, és un problema, si tens 600, 800 persones com en aquell any, què dius? És així! I on era així? A veure si tinc la foto. Bueno, no tinc la foto. Eren les tarongers. Què dius? És així! Clar, les 800 persones era impossible que es ficaren allí. Entonces dius, bueno, me calle
i que cadascú visca l'alineació com puga, no? Clar, tot això va afavorir també que la Vall de Gallinera o la Foradada es classificara per a l'elecció de les 100 meravelles valencianes. Va coincidir tot en el temps. El 7 de març de 2009, com veiem, continua venint moltíssima gent a veure l'alineació i així totes podria mostrar fotografies de totes les alineacions. Com veieu, ja no me dedico a fotografiar l'alineació, sinó més a fotografiar la gent que ve a veure l'alineació, perquè d'alineació ja tinc massa fotografies. En 2011, per la qüestió de la celebració del 400 aniversari de la fundació del convent, es va fer una primera versió del llibre que després repartirem a tots nosaltres, als assistents, que va ser este. Entonces, ja va quedar clar que el convent, com dia, el original convent estaba en esta zona. Es imposible precisar, pero aproximadamente en esta zona. Y com diem, mireu, el 4 d'octubre de 2020. Clar, així la gent sap que es té que posar ahí per a veure-ho. Però, clar, imagineu-vos que estem parlant de centenars de persones on es fiquen damunt dels taronxers o talent dels taronxers que fem. Era molt complicat, clar. Entonces, en aquest moment vaig dir, bueno, anem a veure. El convent ja no està. Així que tampoc importa massa si la gent es fica en el que era el convent o un poquet més enllà. Així que la idea va ser buscar punts en llocs públics, en el camí que puja cap a la Foradada, punts on hi haguera més possibilitat també de ficar gent, que es poguera repartir més la gent. Mireu esta fotografia del 3 d'octubre de 2010, així veieu la meva càmera, així veieu la càmera d'un amic, ara veureu la fotografia que pren el meu amic, així veieu el sol dins de la forada, però ara veureu la fotografia que vaig fer en el mateix moment, simplement per a que quede clar com, inclús estant els dos a 3 metres màxim, hi ha una diferència entre el que ve uno, entre el que observa uno i el que observa l'altre. Veieu? Per això és tan important estar en el lloc precís. Només en aquesta diferència ja es veu un sol més descentrat en una i altra fotografia. O, per exemple, aquesta fotografia està presa des d'un punt i des del mateix punt la mateixa fotografia al dia següent. Veieu que només passant un dia el sol entra, aquest sol va entrar perquè cau a Xina, o simplement no entra. Per això, dia a dia, tens que anar a un punt d'observació nou. No pots quedar-te en el mateix. I per totes aquestes raons vaig fer aquesta taula. Aquesta taula és molt útil. Així veieu un fum de números. Això és el camí que va a Benitalla, el Calvari, la Font. El que teniu que fer, i està en el llibre en la taula, és el següent. Imagineu-vos que avui és 10 de març i volem saber on ens tenim que ficar avui que és 10 de març. Doncs aneu a la taula i així està, març de 2019. Dia 10, anem al dia 10 i diu punt 5. Així que ens tenim que ficar en el punt 5. On està el punt 5? Així. Clar, ara tens que reconèixer el terreny, però bueno, tenint el mapa és fàcil. Avui us tenim que ficar així. Qui es fique ahí, qui es fique allà, qui es fique no ho veurà. O ho veurà molt descentrat o no ho veurà. Així que després que ningú digui, ai, quina estafa. No hi ha estafa. Cadascú es té que ficar en el seu lloc correcte. I per supost, com veieu, si algú volguera vindre demà, demà és dilluns, però bueno, si algú volguera vindre demà, doncs també es diu dia 11, punt 4, dia 12, punt 2, 3. O sigui, està tot preparat per a que tingueu la informació fins al any 2026. Teniu temps. Així que, bueno, us desitge una bona alineació i que d'alguna manera també tots puguem contribuir a recuperar la tradició del convent franciscà de Sant Andrés del Monte de Benitalla i de la seva alineació solar. Gràcies.